Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Ovidi Montllor, d'Alcoi, va estar arrelat a la nova cançó. Tot i ser solista, estaria relacionat amb artistes com Toti Soler. Pel que respecta a la discografia, destacaríem a Alcoi, Salvat Papaseit per Ovidi Montllor o Bon Vent i Barca Nova. Per últim, les cançons que destacaríem serien Homenatge a Teresa, Perquè vull o La Fera Feroce. Bé, doncs ara anem a veure uns exemples d'aquest artista. Com un record d'infantesa, sempre recordaré la Teresa, ballant el vals. Potser fos sortir allà de casa perquè vull, perquè tinc ganes que són a temps. Tenia jo un paraigües perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Arrapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu, la fera. I en veure't tan fotut em va dir molt planer: xicot, perquè tremoles, jo no te'n menjaré. I doncs, perquè t'escapes del lloc on tens marcat. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!